Ripoll ha estat seu de la música tradicional aquest cap de setmana, un festival que acaba i un altre que tot just fa parada a la comarca. Aquest diumenge el curs d'interpretació de música va arribar a la seva fi en oferir el concert de Cloenda, on els prop de 40 alumnes van interpretar alguna de les peces treballades sota la direcció del professorat. El curs ha anat esplèndid, hem tingut un èxit fantàstic, no ha passat res, no hi ha hagut cap contagi, s'ha pres totes les mesures possibles i jo crec que ha sigut un dels anys millors del curs. La bona valoració de l'edició d'enguany no només està avalada pel professorat, sinó que els alumnes també consideren que el curs millora any rere any. Jo ja fa 3 anys que vinc a aquest curs i trobo que cada vegada millora més. O sigui, aquest any hi ha hagut molts més alumnes i ha estat molt bé. Tipo, he conegut gent superinteressant, prodigis de la música i amistats que em guardaré per tota la vida, i els professors són brutals, bàsicament. M'han après moltes coses i en una setmana potser he millorat més que puc millorar en un mes o 2 mesos. La música tradicional no acaba amb el curs d'interpretació, ja que el Festival de Música Antiga dels Pirineus acaba de començar el seu recorregut pel Ripollès. Aquest dissabte, Ripoll va acollir el primer dels concerts amb la Capella Cracoviensis. La Capella Cracoviensis, de fet, és el grup estrella d'aquesta edició del festival. Sempre hi ha un cap de cartell, i aquest any és aquesta formació que ve de Cracòvia i que hem tingut aquesta nit aquí en el monestir de Ripoll, no? I és un concert d'una capella d'un nivell altíssim, que és de les considerades de les millors d'Europa, i ens han presentat un repertori absolutament desconegut del Renaixement polonès. Més endavant, el festival també farà parada a Sant Joan de les Abadeses, Llanars i Beget.